Els infants que pateixen una malaltia respiratòria necessiten prendre la medicació a través de la inhalació. Per tal que la medicació faci el seu efecte, és important que la tècnica d'inhalació amb cambra sigui correcta. És important que el nen o nena estigui assegut i relaxat. Primer de tot, obriu l'inhalador. Sacsegeu-lo en posició vertical i col·loqueu-lo a la mascareta en forma de L. Poseu la mascareta a la cara de l'infant i pressioneu-la al voltant de la boca i el nas. Si la criatura té més de 6 anys, pot fer tota sola aquesta tècnica. Si és més petita, l'haurà d'ajudar un adult. Un cop posada la mascareta, premeu el pulsador de l'inhalador una vegada, amb la cambra horitzontal. Mantingueu la posició de la mascareta durant uns 10 o 15 segons i repetiu el procediment per a cada dosi, amb intervals de 30 segons. Tingueu present que en cada dosi és important que sacsegeu l'inhalador abans de connectar-lo a la cambra. Quan hàgiu acabat, retireu l'inhalador i tapeu-lo. Finalment, netegeu amb aigua la zona de la cara de la criatura que ha estat en contacte amb la mascareta per prevenir l'aparició de fongs. També és important que netegeu la cambra amb aigua i sabó un cop per setmana.